el missatge que els diries a ells a l'hora d'emprendre, quan ja hagin acabat d'estudiar i comencen la vida en què ells han d'aconseguir diners i treballar, què els diries? Pues començant per el punt on estan ara, que encara estan estudiant, de tot el que estudieu, estudiar tot, per poder saber el que és el que més m'agrada de tot. No és que això tinc difícil i ja no m'agrada. Provar, perquè potser el que ara tens difícil ho tindràs fàcil. Jo el primer any de l'escola ho vaig passar fatal. La postura m'agradava l'efecte final, però no m'agradava el camí. No m'agradava, oi, que tant de temps s'ha de fer tantes coses. I quan vaig aprendre a fer una cosa bé, l'altra cosa bé, l'altra cosa bé, a poc, vaig saber fer una prenda estupenda i llavors és on me va començar a agradar. Què us vull dir? Quan acabareu d'estudiar, busqueu-vos algo en primera fila que us agradi. Intenteu treballar amb el que vos omplirà, diguéssim, amb la cosa que vos farà sentir bé, així tal com esteu. I si no vos surt això, treballeu d'altra cosa, però no suspeneu el somni. No el deixeu ahí amagat en una capsa baix de 1000 pedres, sinó aquesta capsa sempre l'has de tindre damunt de la taula per obrir-la i dir, va, sí, això és el que m'agrada i jo vull intentar, no em vull rendir, no em rendiré mai, perquè això és el que jo soc la persona que vull ser quan faig això. I si estudieu bé, i si teniu les rutines bones, i en sèrio li poseu cor en el que feu, vos sortirà tot bé, perquè no hi ha coses impossibles. Jo trobo que cada un pot trobar el seu jo i ser-ho en la vida real. No és impossible. Hi ha més probabilitat de que ho fareu que no. No us rendiguéssiu mai, vull dir això. Sí. Que si t'agrada pintar ara, t'agradarà pintar d'aquí 10 anys suposament i ves per este camí. O si t'agrada llegir, lleix. O escriure. Matemàtiques, tot això, però cada que mireu el camí el que més us agrada fer i que no sigui tot. Vale, ho heu entès? Sí. Li fem un aplaudiment. Moltes gràcies, espero que hagi quedat molt clar, la seva vida, la seva passió. Ja heu vist que el més important és que lluiteu per el que us agrada i que mai hi ha res impossible, que si no trobem lloc en un país, no? Podem canviar? Sí, perquè hi ha moltes possibilitats. El món és més gros que el nostre ment, no? Sí, que esteu acostumats a tindre molt fàcil, no? Segons com. A tindre-ho a prop. No tindre la valentia de buscar-ho més allà. Molt bé. I sí que és dur. És dur. No és molt fàcil estar aquí, sabent que la meva mare i les meves germanes estan bé. És molt complicat poder trobar-me amb tota la família. I estos són els moments difícils, però després el que fas i veus que estàs content i veus que els teus xiquets poden estar contents, que pots tindre les coses per passar el dia a dia i passar-lo feliç i això te compensa. Molt bé. Vale, doncs a veure si... Busqueu. Han de buscar i a veure si mos fem un cop de mà al projecte.